Bueno, el balanç és positiu, sempre que la cosa va cap amunt, sempre és positiu. Hem fet una temporada valorant tots els equips normal, però amb un infantil A que ha sigut excel·lent, no? Traient equips que són formatius, que també han fet molt bones temporades, com és l'Alaví i com és l'infantil B, que ha quedat sisè, si no me'n recordo, de la seva categoria i grup. Cadet era un tema més formatiu per la barreja de nivells que hi havia i també han fet una temporada decent. Sènior B s'ha salvat, que era l'objectiu, o sigui, s'ha complert l'objectiu, i el sènior A, l'objectiu era pujar i ens hem quedat quarts esperant a veure què passa. La veritat és que l'infantil ha fet una temporada excel·lent, han perdut un partit en tota la temporada, són jugadores molt competitives i és la punta de llança de cara al futur, no? O sigui, el futur al final el que vols és créixer amb jugadores de nivell, no? Aquí tenim un volum de jugadores que es pot fer, llavors, mica en mica estan sortint generacions molt potents. Per l'any que ve aquest equip l'objectiu és aguantar la categoria de primera divisió, poder competir amb equips que tenen un potencial enorme a nivell de pressupostari i després de jugadores, que són equips que fitxen jugadores de tot arreu, com el Barça, Espanyol, Sant Gabriel, i al final aguantar categoria. Sí que és cert que l'equip es divideix en dos l'any que ve, perquè hi ha 5 jugadores d'aquest equip que pugen per edat, però mantenim el bloc màxim que puguem i pugem 2 jugadores segurament del B i hem fitxat ja un parell o 3 de jugadores que ens ajudaran a mantenir la categoria. El campionat de Lliga de l'Infantil A, evidentment, és l'equip estrella, per dir-ho d'una manera, d'aquest any, que ha sigut una temporada bestial, ja et dic, i el partit que em quedaria, el Levante aquí a casa, el duel amb el segon, que vam guanyar 4-2 al final, va ser un partit molt intens i molt celebrat. Sí, l'any que ve fem un cadet de futbol 7, un cadet, veurem si és cadet infantil o cadet, però jugarà a la categoria cadet de futbol 7, i per tant augmentem el número d'equips en un mes, o sigui, tindrem 7 equips femenins, 2 sèniors, el cadet, el juvenil, el cadet futbol 7 i 2 infantils i l'Alaví. Llavors, objectius, plantejar aguantar categoria amb infantil A, com hem comentat, i els altres, el juvenil, l'objectiu que té l'any que ve és pujar de categoria, per tant serà un equip que tindrà reptes, igual que el primer equip.